M'agradaria acabar amb les franqueses. Què ha fet la direcció comarcal de Convergència per evitar que la situació política en aquest municipi vagi pel precipici en el que està instal·lada des de fa uns mesos? I està ben instal·lada. Nosaltres, amb un toc de responsabilitat, hem mirat que el nostre grup, que també havia tingut problemes, en aquest cas amb Unió Democràtica, però mantenir els mínims, vull dir, nosaltres no ens tirem els trastos pel cap ni res per l'estil, com la gent ho podrà comprovar, actuem mínimament, encara que nosaltres encara actuem com un grup. Amb els trànsfugues dels altres partits hem intentat establir llaços de tal manera que si s'hagués de fer un govern d'unitat o de semiunitat, això es pogués fer. De fet, en aquest moment a les Franqueses hi ha una majoria alternativa consolidada. Li recordo que el senyor Ribalta va fer la moció de censura dient que l'Ajuntament era ingovernable i que no es podien aprovar pressupostos. Però miri que ell s'ha cobert de glòria. Doncs no, en aquest moment hi ha una majoria que s'articularia al voltant de Convergència. Ell la va fer amb trànsfugues, per tant ara no es pot treure que nosaltres també li féssim, i si el senyor Ribalta tingués el gest de dignitat de plegar en un moment que no pot fer res, que no pot aprovar ni tan sols els pressupostos, doncs d'una manera gairebé automàtica les Franqueses estaria governat per un govern que tindria una majoria sòlida i que podria tirar la ciutat endavant. Han parlat amb la direcció comarcal socialista en aquest sentit per intentar arribar a acords? Vàries vegades ho hem fet i algunes de les propostes que ens han fet no podien ser acceptables de cap de les maneres perquè la ciutadania no ho hagués entès. Quines? Trepitgeus dels polítics, de compartir alcaldies de forma alternativa? Sí, d'una manera molt extravagant. No, miri, escolti'm, al final els ciutadans potser sí que ens engegaran a dir. I era un oferiment per tornar a l'alcaldia, però al final del final tu t'has de plantejar que hi ha una cosa que és el que el ciutadà espera, i no, mira com s'ho fan, ells s'ho guisen i ells s'ho mengen. No, escolta, això no es pot fer. Trobar persones alternatives, nosaltres crec que hagués sigut, escolta, un foc nou, trobem una persona que estigui dintre l'Ajuntament, que encarni l'alcaldia i tal, i fem una majoria grossa, doncs això no ha sigut acceptable. Per ells la persona del Ribalta, que és a la fons del problema, perquè és el que va presentar la moció de censura en trànsfugues, és el que després ha partit el seu propi grup, sembla ser que és intocable, i amb això no ens podrem posar d'acord. És una llàstima, és una llàstima, perquè les Franqueses havia sigut model. Jo recordo haver-lo citat moltes vegades, passaves, es notava en cada placeta, en cada rotonda, si m'apures, una cura, un equip de govern que vetllava absolutament per tot, unes instal·lacions municipals que estaven molt per sobre per lo que de la mida de la ciutat era que s'havien aconseguit, que en aquell moment hagi caigut amb això, veritablement per l'egoisme i el poc saber fer i el despropòsit. En aquest cas, jo no vull culpar tot el Partit Socialista perquè crec que fora injust, però sí en el cas d'una persona molt irresponsable. Les properes eleccions, en qualsevol cas, serien un espai per tornar a reprendre aquesta idea de buscar persones alternatives que poguessin mitigar o millorar aquesta situació. Ho farà Convergència? Canviarà de candidat? Això van a l'assemblea local. Nosaltres no podem dir-ho. Efectivament, no em limitaré a cobrir-me amb això, vull dir-li alguna cosa més. Efectivament, hi ha una corrent que diu que el que vol la gent a les Franqueses és foc nou del tot. Altra gent diu que precisament qui encara reuneix més complicitats al voltant seu és el nostre cap de llista actual, qui ho ha de dir en primer lloc és la nostra gent de les Franqueses, i després nosaltres farem una valoració. Però li agradaria a la comarcal, en qualsevol cas, algun canvi? A la comarcal no li agrada ni li deixen d'agradar res. Si una assemblea local tria un candidat, a vegades ens pot semblar que no és l'encertat i a vegades ens sembla efectivament que no l'han encertat, però ho hem de respectar. El dia que un partit polític... Jo tinc molta fama de... Sempre dic que l'urna és sagrada. Això és una frase que tots els militants em coneixen. El dia que
Els partits polítics a vegades tenim la imatge que allò és una caixa tancada, que allà s'hi fan coses... No, miri, els militants es convoquen amb 15 dies d'antelació, el president del comitè local proposa un candidat a l'assemblea que ha de ser triat per una majoria amb un quòrum determinat, etc. Jo vull que les coses es facin així. Si el resultat m'agrada més, fantàstic. Si el resultat m'agrada menys, diré, home, no sé què, mireu d'arreglar-ho amb la llista, no sé què, però ho respectarem. Doncs se'ns ha acabat el temps. Feliu Guillaumes, president comarcal de Convergència, gràcies per haver vingut avui, bones vacances. Gràcies. I com diem a tots, agafi forces perquè l'any que ve vindrà carregat a nivell electoral com a mínim pels partits polítics. Molt carregat. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Doncs nosaltres ho deixem aquí, tornem la setmana vinent, a partir de dimarts a les 10 de la nit, amb una nova entrevista aquí al Talcom Raja aquest mes de juliol. Que vagi bé i bon cap de setmana.